Molt bona nit a tothom i benvinguts a l'últim districte 21 de la setmana. Avui amb especial dedicació a una d'aquelles malalties minoritàries de les que se'n parla poc i en la que malauradament s'inverteixen pocs recursos per la investigació mèdica. I això que la síndrome d'Usher-UB, així es diu, no té cura i condemna els qui la pateixen a la sordesa i a la ceguera. Per parlar-ne ens acompanyarà el Leo Tomàs, un nen d'11 anys de Deltebre que la pateix, i també ens acompanyarà la seva mare, la Maya Parra. I des de Ginebra, Suïssa, connectarem amb la Berta Dell, cofundadora de Safe Sight Now Europe, una organització que vetlla pels pacients amb aquesta síndrome i pels familiars i que lluita perquè no es deixi d'investigar per tal que ben aviat se'n pugui trobar una cura. Tot això en la primera part del programa. I en la recta final, Carnaval, des d'Amposta, amb el regidor de Festes, Ramon Bel, i un reportatge sobre moda i identitat de gènere. Careta, i ens hi posem. Milers de nens arreu del món neixen sense audició i amb problemes d'equilibri a causa de la síndrome d'Usher-UB. A més, durant la seva infantesa aniran perdent la visió per la degeneració de la retina. Us estem parlant d'una d'aquelles malalties minoritàries de les que se'n parla poc i en les que les farmacèutiques no inverteixen prou en investigació per tal de trobar-ne una cura o un tractament. El Leo Tomàs és un nen d'11 anys de Deltebre diagnosticat amb la síndrome d'Usher-UB. I em fa molta il·lusió tenir-lo avui al districte, acompanyat de la seva mare, que és la Maya Parra. Què tal? Com esteu? Molt bé. Com estàs, Leo? Bé. Què tal això de la tele? Doncs bé. Te la imaginaves així? No. Te la imaginaves més gran? Estàs content per això d'haver vingut a la tele i explicar-nos la teva història? T'has saltat el col·le o què? Què? Això és una bona cosa o no? T'agrada anar a l'escola, Leo? Sí, bastant. T'agrada? Sí. Què és el que més t'agrada d'anar al col·le? Doncs fer fisiofísica, jugar a futbol al pati... Ah, ja ho sé que t'agrada jugar al futbol. M'ha dit un ocellet i m'ha dit que ets molt bo, a més a més. Fer plàstica, activitats i... Molt bé. Escolta'm, deixeu-me també que saludi. Hola, Maya, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres al districte. També volem saludar des de Ginebra, Suïssa, a la Berta Dell, que és cofundadora de Safe Sight Now Europe, l'organització que treballa per promoure i finançar la investigació mèdica per tal de trobar, com deia, un tractament que pugui salvar la visió dels nens com el Leo. Què tal? Com estàs, Berta? Fa molt fred a Suïssa o què? Bueno, ara ens està donant una mica de... però sí, en general sí. Febrer és un mes dur. És un mes molt dur. Escolta'm, Berta, explica'm com va néixer aquesta organització. Crec que el motor justament va ser una nena preciosa de 2 anys que tens aquí donant-li el pit, la Bruna. Va ser el motor per engegar tot això. Sí, això, a juliol del 2021 ens diagnostiquen la síndrome d'Usher a la Bruna després d'un periple de tests, proves, tests genètics, etc. I anant cap a casa destrossats, evidentment, al cap de 3 setmanes vam començar a fer recerca, vam veure que hi havia coses, vam pensar que no ens podíem quedar de braços plegats, que s'havia de fer alguna cosa i que havíem d'activar i engegar tota la maquinària per ella, per aquest motor que ens empenyia, aquesta crida que teníem a dins que no ens permetia quedar-nos a casa quiets, parats i continuar amb les nostres vides d'abans. Alguna cosa molt gran havia de canviar per trobar-hi una solució. Si us sembla, abans de seguir parlant, Berta, Leo, Maya, veiem un vídeo sobre la història de Leo i sobre la síndrome d'Usher, perquè justament és molt important que la gent conegui aquesta malaltia, donar-li visibilitat per poder rebre el suport econòmic necessari per la investigació mèdica, per crear comunitat i així potser cridar l'atenció de les farmacèutiques perquè s'investigui i es trobi una cura o un tractament. Ara tornem a parlar amb el Leo, amb la Maya i amb la Berta des de Suïssa. Veiem aquest vídeo.
Hola, sóc la mama de Leo. Leo té 11 anys, té el síndrome de Usher-UB i va néixer amb sordera profunda. Mai vam saber per què, perquè li van fer proves, l'embaràs va anar bé i no vam saber mai per què. Li van posar els implants coclears i li va anar molt bé, va començar a sentir, a parlar. I cap als 8 anys, quan Leo tenia 8 anys, va ser quan vam començar a notar uns símptomes que no eren normals en ell. Sí que notàvem que quan era menudet caïa molt, però pensàvem que era normal, que també hi ha crios que cauen i no tenen tanta gràcia, no sé, en caminar. Però a partir d'aquí, ja, quan va tindre els 8 anys i volíem de vegades anar a la muntanya o inclús una vegada de vacacions vam anar i vam passar per un túnel i quan vam passar pel túnel vam veure que ell no podia passar perquè no veia absolutament res. I allí, aquest estiu que vam passar més temps en ell, va ser quan ens vam donar compte que a Leo li passava alguna cosa, que a part de la sordera li passava alguna cosa. I els metges no ens havien dit res. Així que nosaltres, pel nostre compte, vam buscar informació i vam posar nen sord amb falta d'equilibri i en surt síndrome de Usher. I allò va ser perquè no ho havien sentit mai. I al llegir que no tenia cura, que encara estava en investigació, va ser molt, molt fort. I ràpidament ja ens vam posar en contacte amb els metges que porten a ell a Sant Joan de Déu i des d'allí ja s'ho van pensar, el que tenia. I ràpid ja li van fer proves i el dia que vam anar allí, nosaltres ja era com si ho sapiguéssim que ja ens ho dirien, perquè ja els símptomes ja els tenia. I sí, així va ser. I vam anar allí i ja ens ho van dir, que tenia el síndrome d'Usher i que no tenia cura. El que passa que, nosaltres no estem molt contents d'aquell dia o dels metges perquè ens van enviar cap a casa i ja està. No hi ha cura, te'n vas cap a casa i hasta la 11, que la 11 es posarà en contacte amb altres per si li ha de fer un seguiment i res més. I busca-te-les i apanya-te-les com tu pugues. Això va ser, afonar-te encara més. Perquè en el tema dels implants vam tindre moltes ajudes i crios que també tenien implants coclears, però en aquest tema va ser molt, molt diferent. I el que vam pensar nosaltres, jo dic, jo tinc que buscar altres famílies que també estiguen en la mateixa situació, ho hem de buscar. I així va ser. Va ser una casualitat que l'òptica d'aquí de la població nostra li van comentar i la xica aquesta de l'òptica diu, jo conec una família que és de Valladolid i crec que també tenen el xiquet en síndrome d'Usher. Dic, sí? Doncs mira, ens dones el contacte i així va ser. I vam parlar amb ells i inclús el seu nen encara, no sé si sabia posar els implants coclears, era més menudet encara. I et ves més acompanyat. I et ves. Després, també nosaltres a Sant Joan de Déu també queixam-nos que estàvem molt abandonats. I ens van donar un parell de contactes també amb pares amb fills en síndrome d'Usher. I a partir d'aquí van crear un grup de WhatsApp per estar tots comunicats. I no sentir-nos abandonats perquè són malalties minoritàries, malalties que no tenen cura. I clar, te sentes més arropat entre uns i altres i si va sortint algun abans o alguna cosa, ho comuniquem tot el grup i estem més informats. I fins i tot volíem crear nosaltres mateix l'associació, per això fa 3 anys quan li van diagnosticar a Leo, que ell tenia 8. El que passa que al principi molt bé i teníem moltes ganes i sí, i ho farem en l'altra família de Valladolid, però després me va vindre un baixón i vaig caure en picat i vaig agafar una depressió molt forta
i no me vaig veure capaç de fer-ho. Va vindre també el tema de la pandèmia. M'hagués agradat en aquell moment, perquè ara això ja fa 3 anys. I jo trobo que hagués pogut avançar aquest temps. Però dono gràcies que ara hi ha una família que ens està ajudant molt, que tenen és una família que tenen una xiqueta que té 3 anys, que se diu Bruna, i els pares són Berta Adell i Arnau Espinosa. I ells han tingut el valor de crear ells l'organització. El que nosaltres no vam poder acabar, ells ho han agafat en força i estem molt agraïts. I ara estem en ganes de lluitar, perquè ara fa, no sé si uns 6 mesos que s'ha creat l'organització i estem en ganes d'anar per tot. Ara ja he passat el dol i ara més que mai veig que el xiquet cada dia que passa, ara sí, començo a veure ja els símptomes i se m'escongeix el cor d'imaginar-me que el meu xiquet no veurà les coses tan boniques que han en esta vida i no podrà, sí que podrà disfrutar també, perquè a veure també n'hi ha de persones cegues, però si ho pots evitar i es pot investigar i no fa falta que arribem, no fa falta. I l'organització es diu Safe Sight Now Europa, que aquesta organització primer, fa 4 anys ja la van crear una família als Estats Units. I Berta i Arnau es van posar en contacte amb ells i van decidir de fer-ho a Europa perquè poguéssim estar tots units. Que ara el que intentarem fer és fer-ne una aquí a Espanya. A Leo li encanta fer viatges, sempre que podem fem una escapada i veus que ho disfruta tot el que fa. I a part d'això, la gent d'aquí d'aquesta població se l'estima molt, allí on anem lo coneixen, lo saluden. I li agrada fer molts esports, com jugar a futbol, que, per exemple, ell me demana de jugar a futbol, mama, és que jo vull jugar a futbol. Però és que per a nosaltres és molt complicat que vagi a jugar a futbol ell. Molt. No, però a part de portar els implants, que jo sé que hi ha crios que en implants juguen a futbol, però és que a part és la visió. I jo no vull que tingui un trauma. Ell van jugar a futbol i veia que no veia la pilota, no sé, o que se li burlen o que ell sent mal. I ho vull previndre, i per això no el deixo i se'm trenca el cor. Quan ell m'ho diu un munt de vegades, mama, vull jugar a futbol. I dir-li que no és molt traumàtic. Que soc Leo, tinc 11 anys i vaig néixer amb el síndrome de Usher. Bé, des de quan tenia 1 any em van posar uns implants col·loquials perquè pogués sentir. Per la nit, avui en dia, que pel matí puc sortir, però per la nit no puc sortir sol puc sortir acompanyat perquè tinc la ceguera nocturna. I jo vull disfrutar aquesta vida, vull que estiguéssim tots junts units amb la família, vull disfrutar estar amb els amics i vull disfrutar jugant al futbol i fent les coses que m'agraden. I jo demano ajuda per a mi i per als altres nens que tenen el síndrome de Usher, buscar una solució per a aquesta malaltia. Estem molt contents amb l'organització Safe Sight Now. Ara, el dia d'avui, està financiant 4 projectes i aquesta és la idea,
que continuï, i per això necessitem l'ajuda de tots que poguéssim. La gent, si vol fer alguna donació, pot entrar a la mateixa pàgina Save Psych Now Europa, o també, per facilitar-ho, posarem a la nostra població de Deltebre uns punts perquè la gent pugui anar i sigui més fàcil. I al final del vídeo també posarem els punts on te poden anar, posarem el correu i la pàgina web de Save Psych Now, salvem la vista ara. I així serà més fàcil. El que intentem és posar facilitats també. El que volia dir també que el Leo té ara, al dia d'avui, els problemes que té ell visuals és la ceguera nocturna, perquè durant el dia sí que es pot desenvolupar, ell va al col·le, va en la bici. El que té és que se li està tancant el camp visual cada vegada més. Ho notem en les caigudes, si tu li poses una cosa al davant, ell no ho veu i salta, cau. Però després del dia al dia, ell pot anar al col·le, va en la bicicleta, i des de la 11 li hem portat alguna assistenta perquè ho controlen, si dins a la classe pot anar bé, sigui la classe i tot, i hem vist que ara, fins al dia d'avui, encara ell pot estar sense ningú. Però dia que passa, dia que va perdent visió, i sobretot ho notem nosaltres que estem a casa en ell. I lo de la ceguera nocturna, quan l'ha d'anar per la tarda al repàs o així, l'hem d'acompanyar. Per anar encara no, perquè és de dia, però per anar-lo a buscar l'hem d'acompanyar. I la ceguera nocturna ve degut a una retinosi pigmentària, que és una degeneració de la retina. O sigui que es van morint les cèl·lules de la retina. I primer el que passa és que es va morint, es va tancant el camp visual, i després el que passarà més endavant que anirà perdent la percepció, la visió dels colors també. I al final ja anirà tancant fins a arribar a la ceguesa. Això és el que passarà. I ara estem una mica també angoixats perquè Leo té 11 anys i pensem que en 2 o 3 anyets veurem un canvi important. I, dia que passa, hem d'aprofitar i no volem perdre ni un minut. No hem de perdre temps. I li hem de salvar la vista, com sigui. O almenys ho hem d'intentar, i jo no sé, no em puc quedar. Jo vaig estar 3 anys que estava fatal, en depressió, però ara tinc ganes de lluitar i tinc ganes de fer tot el que pugui. Que no puc, que no podem aconseguir, però que el meu fill, quan sigui gran, pugui dir: és que ma mare va fer tot el que va poder i més per mi. I jo vull, no sé, vull que em digui això i que pensi això de mi. I ho fem per ell i per tots els altres xiquets, perquè no, és molt injust. I després veus crios en 2 o 3 anyets i és que se trenca el cor. I tenen moltes ganes de fer coses, de viure, de veure postes de sol, viatges. I necessitem l'ajuda de tots. Us agrairíem que pel poc que fos, que féssiu una donació per al Leo i per a altres nens que estan com ell. Moltes gràcies. Bueno, Amaya, Leo, és impossible no emocionar-se amb el vostre testimoni.
Abans que res, a mi m'agradaria que expliquéssiu, ara que us tinc aquí a plató, la vostra història. Com comença tot? Jo crec que, Amaya, que vas tenir un embaràs normal, no? I que és quan ells que et donen la diagnosi de la sordesa del Leo. Explica'm-ho. Pues tot va anar normal, com tu dius, i al moment que va néixer ens van dir que les proves no sortien bé i que ho tindrien que repetir, i així va ser, i van tornar a repetir i van veure que no anava bé. I al cap de 3 mesos ens van enviar cap a Sant Joan de Déu i allí ja li van fer més proves i ja ens van confirmar. Per sort, en aquest aspecte sí que la ciència, la investigació mèdica ha avançat i al Leo li van poder posar uns implants coclears, es diu, oi? Sí. Amb la qual cosa hi sents bé, Leo, hi sents perfectament, oi? Sí. El que passa que passa un temps i més endavant, quan el Leo ja crec que té 8 anyets, us trobeu amb un altre entrebanc. Sí, que veiem que li passava alguna cosa, que fins ara tot havia anat bé, que amb els implants començava a sentir, a parlar i estaven contents i bé, que ell evolucionava superbé. Però va ser, i prou que ens va costar, perquè al principi era dur també, que et diguen que el teu nen és sord i fins que no li posen els implants, que no ha sentit a parlar mai, i tot això és també molt dolent. I llavors cap als 8 anys va ser que vam notar alguna cosa estrany amb ell i que no veia bé, sobretot per la nit també, i que si hi havia alguna cosa al terra no veia també. Tu te'n recordes, Leo? Sí, a més, Leo, crec que va ser un dia concret, no? Que te'n vas adonar que no acabaves de veure-hi bé. Què és el que va passar? Així, que quan vam anar en un túnel, que no veia bé. Anàvem en bici, en família anàvem en bici, i quan vam passar pel túnel, estàvem pel mig del túnel i que no veia bé. I quan no veia bé vaig baixar de la bici i després és quan ens vam donar compte que tenia la síndrome de Usher. Claro, perquè... Se'n recorda, pobre. Claro. Els hi vas fer saber a tons pares i llavors veu ser vosaltres que crec que veu anar a Sant Joan de Déu a que li fessin unes proves, no? Jo m'imagino que ja tenir un diagnòstic de sordesa severa, diguem-ne, que després et diguin que el teu fill pateix de la síndrome d'Usher, deu ser devastador. És molt fort, sí. Sí. I abans de... Ara m'ha vingut al cap. Abans d'aquest dia ja vam veure algunes altres coses també, però el dia que ho vam veure més va ser al túnel, clar, perquè era de dia fora i el contraste no va poder canviar el contrast i ell no va poder veure que era a la foscor a dins, no podia veure. Clar, perquè de moment ara el que pateix en Leo és la ceguesa nocturna, no? Sí. O sigui, en espais foscos. O sigui, de dia funciones de manera... No, de dia, perdona un moment, però de dia tampoc perquè el camp visual també se li tanca. Clar. I un dia, recordo abans d'aquest dia, anàvem per la vorera caminant i que no sabíem res de tot això encara, que no tenia ni símptomes. Anàvem caminant amb la família i veu un amic, hi havia una farola, però la gran farola havia davant d'ell, a la vorera. Doncs no la va veure i la va enxampar, però de cara. I clar, nosaltres pensàvem que era, què sé jo, com una broma i fins i tot vam riure. Però això previ al diagnòstic, eh? Sí, perquè no sabíem, no teníem ni idea. Clar, i suposo que vosaltres deuríeu associar això o aquesta falta d'equilibri al problema de la sordesa. Clar, molt bé. I després ja vam veure que la cosa no anava bé. Bé, Berta, jo m'imagino que cada cas que us arriba a l'organització és diferent i és impactant, però tot i que la Bruna va ser el motiu per començar aquesta organització, cada cas és el que us fa seguir o us reafirma aquesta lluita. I tant, i quan ens arriben casos com el Leo, que el Leo ja té 11 anys, perdona, Amaya, clar, i t'expliquen la història, et ressona com si t'estiguessin escrivint, disculpeu, com si t'estiguessin escrivint el teu futur.
Aleshores, és un futur que jo vull canviar i que li vull canviar també, òbviament, per jo i tota l'organització, òbviament, per en Leo, per la Maia, per tothom, per tots els que estem experimentant aquesta vivència tan dura i tan cruel, sí. Berta, els professionals de la medicina en saben prou sobre la síndrome d'Usher? És necessari un diagnòstic precoç? Ho dic perquè sí, en el teu cas, a la Bruna sí que li van diagnosticar, li van fer la diagnosi quan era una bebè, quan era molt, molt petitona, però en el cas del Leo han trigat 8-9 anys a diagnosticar-li. Bueno, ara mateix, per en Leo, el que haguéssim pogut fer, suposo, és el que estem fent ara per la Bruna, que és moltes sessions de fisioteràpia, ergoteràpia, per poder també compensar tot aquest dèficit d'equilibri que també hi ha dins la síndrome d'Usher de tipus UB, però realment per la retinosi pigmentària, que és l'afectació de la visió, no s'hagués pogut fer massa res. És molt important, és superimportant tenir un diagnòstic acurat, saber quines són la mutació en l'Usher UB és el MIO7A, però dins de la mutació saber exactament en quin moment es produeix aquest o error o falta de sentit o aquesta parada del codi de l'ADN. Aleshores, això és essencial per veure si un tractament o un altre pot funcionar o no, perquè és així de particular tot plegat. Perquè el que se sap de la malaltia és que és hereditària o no? Sí, és una malaltia hereditària de caràcter genètic, autosòmic recessiu, que vol dir que l'hereda de pare i mare, diguéssim. De pare i mare. Tot i una excepció per allà, molt estranya, però n'hi ha. I sí, i que si coincideix que el fill té les dues còpies amb l'error, doncs aleshores passa el que li passa al Leo, passa el que li passa a la Bruna, que sí que experimenten la síndrome, perquè en aquest cas jo i l'Arnau, per exemple, el tenim, però com ens ha passat el Covid, érem, com es diu, que no t'afecta. Portadors, però... Érem portadors, exacte. I se sap a quin tant per cent de la població afecta la síndrome? Més o menys o no? Hi ha moltes xifres, és 1 cada 30.000, depèn. El que passa, el problema aquí és que hi ha els registres no són prou exhaustius, hi ha famílies que no es registren, per tant perds el compte i no tens una xifra real. En tot cas, està no em sortirà la paraula, es diu que és una malaltia minoritària, però esclar, és que tot i que sigui una malaltia minoritària, teniu el mateix dret que hi hagi esperança i de que s'investigui. En principi sí, de paraula el tindríem i d'acord al dret, però clar, és una malaltia minoritària i per tant, com que afecta tan poca gent, mobilitza molt poca gent. El que jo dic és, a mi em va trucar a la porta de casa aquesta malaltia sense tenir-ne ni idea. Ningú a la família n'havia sabut res, no hi ha cap cas de sordesa, cap cas de res, i m'ha trucat a la porta. Les malalties minoritàries et truquen a la porta com menys t'ho esperes i crec que formem part de la població, per tant jo crec que sí, tenim aquest dret, l'hauríem de tenir. Dit això, és difícil i és per això també que neix Safe Side Now, per donar recolzament i per empènyer força, perquè hi ha moltes coses que s'han de canviar per poder arribar a tractament real que s'injecti als ulls dels nostres fills i els curi. Perquè ara mateix quin tractament hi ha, si és que n'hi ha algun? He llegit per algun lloc que vitamina A o no sé si és efectiu. Això a vegades pot ser més perjudicial que beneficiós, perquè després pot afectar altres òrgans, per tant no està clar, però sí que és veritat que ara mateix no hi ha cap tractament. L'únic que hi ha són complexos com vitamínics de diferents components que poden ajudar a que aquest desgast dels fotoreceptors que passa en la visió, en la retinosi pigmentària, doncs sigui més lent. Sembla ser que queda poc perquè surti al mercat un fàrmac que sí que ralenteix realment la degeneració de la retina. Això dona molta esperança perquè et dona encara més marge de temps. I sí que és veritat que hi ha estudis i per això nosaltres ens vam llançar de cap a empènyer aquesta organització de realment tractaments que poden ser eficaços per la síndrome d'Usher UB. Clar, perquè m'imagino que també una de les coses difícils de gestionar d'aquesta síndrome, d'aquesta malaltia minoritària, per part dels pacients i per part dels familiars, és que
que no se sap com evolucionarà la malaltia, no? I quins seran els tempos. Sí, i a més és que en cada cas és diferent. Resulta que cada pacient evoluciona d'una manera diferent. Nosaltres tenim un apartat a la pàgina web que es diu Històries Usher i tu el llegeixes, pots anar des d'una història que encara no hem publicat, però us l'explico, que és d'en David, que té 27 anys a França i que encara té la visió central perfecta i que fins fa res, jo diria que o encara està conduint a 27 anys. I després tens la història del Caleb a Anglaterra, que va néixer ja amb la visió nocturna completament anul·lada. Per tant, doncs, passes d'una severitat a una altra i per això és tan important i per això fem crida a que totes les famílies vinguin a nosaltres, s'agrupin i formem una comunitat prou àmplia com perquè els científics puguin veure d'on a on pot anar tota aquesta variabilitat i fins a quin punt els seus tractaments poden ser importants per nosaltres, pels pacients. Amaya, per vosaltres també ha sigut molt important l'organització, no? Perquè, de fet, aquestes malalties, vull dir que afecten, en aquest cas, a la ceguesa, a l'oïda i a la vista de Leo, però també afecten als pares en quant a salut mental, no? Perquè tu expliques en el reportatge que hem vist que va haver un moment quan a tu et van fer la diagnosi del que li passava a la Leo, que lògicament vas caure en una depressió. Sí, perquè clar, passes del que dèiem, que va néixer sord, li posen els implants coclears, que és una cosa que tampoc t'esperes i t'arriba de cop. I després de 8 anys que ja ho tens superat i tornar a començar, i no és això, és que amb els implants hi havia solució. I ara, doncs no, en aquest cas no. El problema és que amb l'Usher, amb el síndrome d'Usher, no hi ha cura, i és quan la impotència és increïble, no es pot descriure. I et vas sentir molt, us veu sentir, com a familiars de Leo, molt desemparats, també. Sí, al principi no coneixíem a ningú, i llavors ja a l'hospital, el que he dit al vídeo, té aquesta malaltia, no té cura, i estan investigant, però em sembla que van dir a París, però i no res, no sabem res més, aneu cap a casa i ja està. I et quedes, bueno, i ara què fem? Va ser molt traumàtic. I què ha suposat per tu, Amaya, per vosaltres, entrar en contacte amb l'organització de la Berta? Doncs no sé, ara és veure una llum. Sí, molt bé. Estem molt contents. Sí, de que podem fer alguna cosa i no quedar-nos a casa tancats, que podem fer alguna cosa. Inclús ell està content també, Leo, perquè Leo es fa gran i ell ho veu, ja ho veu, el que li passa. Quan tenia 8 anys encara no es donava compte, però ara sí. Ja està content. Com ho vius tu, Leo? A veure. Leo, com ho vius? A tornar a repetir. Com vius tu la síndrome d'Usher? Pues ho vic bé, però que per la nit veig malament, però durant el dia bé, pel matí. Berta, des de l'organització on hi poseu més èmfasi? Quins són els objectius que teniu? Doncs el primer objectiu, i clar, és treballar amb els científics, amb la recerca, poder-los donar tots els fons que necessitin i a més de treballar colze amb ells per generar ponts, xarxes, el que calgui perquè això s'acceleri. I aquest és l'objectiu principal, tots els fons directament a la ciència i a treballar amb ells. Ara s'ha desplegat un segon objectiu, després d'estar en converses amb farmacèutiques i veure quines són les dificultats per arribar a tenir el medicament, perquè hi ha la dificultat de tenir el tractament en si que funcioni, però a més hi ha la dificultat de que una farmacèutica t'aculli i el porti fins a l'últim terme. I aquí comença un nou camí, una segona via, que és la d'unir totes les famílies per aquesta comunitat i aquesta força que tiri endavant i que una farmacèutica vegi que hi ha tot un grup de gent darrere afectat, interessat i actiu. Clar, tu remarques crear comunitat i registrar-se també. Per què és tan important aquest registre? Perquè és allà on van primerament els científics i perquè és allà on les farmacèutiques veuran el gruix on poden influenciar, incidir.
I perquè, a més, és tan diversificat i és una malaltia tan dura, com ara explicàveu amb ella, que fa que molta gent es tanqui enrere. I hi ha molt poc registre i és estrictament necessari que sortim a la llum, sortim de l'armari i diguem, escolta'm, existim, la síndrome d'Usher és això, i endavant a trobar una cura tots plegats i amb una actitud positiva i enèrgica, no? Perquè una de les coses que jo crec que és una joia és que el que diu la Maia, no? Després de conèixer-nos, doncs tenim més força i estem més animats. Ostres, això no té preu, això és impagable, poder tenir una comunitat darrere. I era un aspecte que no teníem pensat tocar amb Safe Side Now, perquè amb l'Arnau vam dir, aviam, el temps que tenim és limitat, hem de ser una família i poder viure com a família també moments bons, i alhora hem de treballar per l'organització, perquè estàvem fins a les 4 del matí cada dia treballant. No podem estar per les famílies, hem de triar. Però finalment hi hem d'estar perquè és que ha de ser així, I és una font de coses positives. Com ho podem fer nosaltres per donar-vos suport, els que estem a l'altra banda? Per nosaltres el més important és que se'n senti, que se sàpiga que existeix la síndrome d'Usher, que corri la veu, que sortim a tot arreu, a tots els mitjans, que estiguem en boca de tots, perquè de malalties minoritàries n'hi ha 7.000, i nosaltres en som una i volem ser la que fa el més soroll perquè és la que ens interessa, tant de bo les poguéssim curar totes, però és la que ens afecta a nosaltres i per tant necessitem estar a tot arreu i que llavors puguin farmacèutiques sentir-se apel·lats, puguin donants sentir-se apel·lats, filàntrops, altres famílies venir a nosaltres. La comunicació és superimportant, és bàsica. Leo, tu d'això de comunicació ne saps perquè tens un canal de YouTube. I què expliques en este canal? Pues que jo tinc un canal de YouTube que penjo vídeos de viatge, de les coses que faig per a disfrutar la vida i perquè els nens que tinguen el síndrome de Usher o que també portin implants com jo, que puguem veure les coses que faig jo, com la disfruto i que ells també puguem fer el mateix. I també estàs fent un projecte per l'escola, exact? Per explicar-los als teus companys el que és la síndrome d'Usher. I que vull explicar un projecte perquè els meus companys de classe em coneguin millor. Fantàstic. Escolta, moltíssimes gràcies a tots tres. Gràcies a Maia, gràcies a vosaltres. Leo. Berta, moltíssimes gràcies. I espero que es pugui trobar ràpidament un tractament o una cura per la síndrome d'Usher. Escolta, saps què farem ara? Ara donaràs tu, Leo, pas al pròxim vídeo. Què t'apareix? Mira, que me posaré al teu costat i t'explicaré com se fa. Ui, espera, que perdo el micro. Veus aquella càmera d'allà? Has de mirar cap allí i has de dir: ara on anem de festa al Carnaval d'Amposta. Ara on anem de festa al Carnaval d'Amposta. Molt bé! Ja sabem que als ampostins els agrada passar-s'ho bé, també sabem que fent algarabia no els guanya ningú i és per això que el seu carnaval és dels millors de les Terres de l'Ebre. Per parlar-ne tenim amb nosaltres el regidor de festes d'Amposta, el senyor Ramon Bel. Què tal, Ramon? Gràcies per convidar-nos. Ampostins i ampostines, eh? Ah, exacte, ampostins no ens deixem les ampostines. Escolta'm, que em pensava que vindries disfressat. Me costa molt, no. I mira, doncs escolta una cosa, l'altre dia m'ho van dir, que si anava disfressat, no he anat mai disfressat. Però no t'has disfressat mai? Sí, quan era molt jove, molt petit. De gran no, és d'aquestes coses que a mi no m'agraden. No sé, no em sento, no m'atrau anar disfressat, no sé. Que a mi monto el carnaval. Sí, no, hi ha gent que li agrada disfressar-se i hi ha gent que no, El món es podria dividir amb la gent que li agrada i la gent que no li agrada. Perdó, que l'última vegada que em vaig disfressar de dona. Anàvem de dona, anem de boda. Què dius, ara? Sí, jo anava de dona. Això quants anys fa? Jo, molts d'anys. Fotos! Necessitem fotos! No, cada un té un passat, ja ho saps. Però escolta, hi ha fotos d'aquest moment? Hi ha fotos, però érem molt petits, Jo feia de dona, i el meu company, un amic, feia d'home, i hi havia un capellà, i era una boda, era una recreació d'una boda, i jo feia de... Jo em casava fent de dona. Això a l'adolescència, m'imagino. A l'adolescència o més gran? Era 16, 17, 18 anys. I no m'he tornat a... A mi no m'agraden les disfresses. Potser soc massa sincer i no ho hauria de dir-ho, però no... Ara fico tot el cos i l'ànima en muntar el millor carnaval que puguem a la nostra ciutat. No t'agraden les disfresses, però sí que t'agrada l'espectacle. De fet, tu has treballat en els mitjans de comunicació durant molt temps.
va ser el primer locutor Bueno, un dels primers locutors de dels 40 40 principals quan van arribar a Amposta. Jo no sabia que Parlem de tenies l'any un 90. passat radiofònic. Sí. Ramon, Em coneixes poc, tu, a mi? sí. Sí. Jo vaig començar l'any 91 fent ràdio, als 40 principals, després vaig passar també a fer cadena SER, cadena Dial, anàvem treballant, sí, fins que vaig fer... Allí vaig estar molts anys treballant, em vaig guanyar molt bé la vida en aquell moment, En el moment en què et guanyaves bé la vida ara no, treballant als mitjans. Ara es cobra poc, què hem de fer, no? Però bueno, després he estat molt vinculat en mitjans de comunicació, en teles, en ràdios. Bueno, i continues Bueno, vaig fent, però molt poc. Ara, més que res, estic centrat en el tema polític, ja que em van venir a buscar per fer una llista i me va interessar, me va agradar la idea i, bueno, ara al maig hi ha eleccions, a més, i possiblement puc continuar o no. I si continuo, doncs, bueno, seguiré, i si no, doncs marxo i em buscaré la vida i cap problema, entenc. Si vols te donem feina Que no aquí, tindré a Canal 21. El vostre jefe, Esperem que no. Albert, alguna vegada ja m'ha insinuat En sèrio? que podríem Seria molt mirar... bo. Podríem fer un programa els dos. T'he de dir que m'agradaria no tornar als mitjans de comunicació. Vaja. I sempre ho he dit, sempre he dit que m'agradaria tornar... Jo no és que no he marxat mai, al no marxar mai, jo el divendres passat vaig celebrar el Dia Mundial de la Ràdio, perquè és la meva vida. Sí? I a mi dona'm fa una ràdio setmana. més que... Avui fa una setmana. Sí. Dona'm ràdio més que tele. Sí. Veus? Jo soc més de I la tele me sento còmode treballant amb ella, però jo sóc home de ràdio, de tota la vida. No, i es nota que has treballat als mitjans de comunicació perquè entrevistar-te és molt fàcil. Sí? Sí, es fa agradable. Bueno, ho agraïsso que sigui agradable. Va, dit Perdona, això. què vols dir? Que hi ha gent que no és agradable? No, que costa més. Hi ha gent que és una mica més difícil. Hi ha gent que es posa molt nerviosa. Sí. És Hi ha que gent que no dorm. les càmeres Hi ha gent imposen. que el dia abans no clar. dorm. Sí. La veritat és que veus que venc sense papers també, a més, que és una de les coses que... I a més perquè fas els deures com a Clar que regidora sí, de festes. sí. Ho faig jo, clar, sí. Clar, ho fas tu. Jo Ho sempre dic, podríem fer uns tècnics. Sí, però si tu executes, com és el meu cas, que jo sé, jo he fet ja 2 o 3 reunions d'aquest tema, ho sé tot, me puc equivocar d'horaris, però és difícil, i en festes majors me passa igual. Jo vinc aquí a fer entrevistes de festes majors, que són 10 dies intensos, amb 70 milions d'activitats, i me sé en tot moment què hi ha i qui hi ha allí, i jo crec que és la meva feina. Bueno, perquè t'impliques i perquè Sí, t'agrada la teva feina. molt, a mi m'agrada molt. També et dic que m'agradaria descarregar-me de feina de festes, És molt pesada, és molt agraïda, però és molt pesada la regidoria de festes. Però és la més divertida. Però és pesat i cansat al final, Jo porto 7 anys ara ja i... Ja. I et deixa gaudir de les festes o has de fer-te no càrrec, massa, no sé què, d'una no cosa més protocolària, estar pendent, no, que tot surti bé... Te vull recordar que han vingut a parlar de carnaval, sí. no de mi, Ai, perdona, Però a és mi que sempre tinc aquesta tendència a entrar en la vida personal dels convidats. Si vols saber de la meva vida, jo t'ho puc explicar, però jo m'ho passo molt bé fent festes i la veritat és que estic molt content i crec que li han donat un tom a la ciutat d'Amposta des de l'any 2015 fins aquí. Jo ho he dit abans, la introducció, que als ampostins i ampostines els agrada l'algarabia, la xalera, que és una paraula que vaig aprendre l'altre dia, algarabia. Ens agrada molt xalar. Exacte, us agrada molt. I este dissabte ho farem. Dissabte i diumenge tenim 2 dies. Sí, és important. Bueno, són 3, no? Perquè el dimarts també... Sí, però també... el dimarts, que és l'enterrament de la sardina. Vale, doncs comencem, perquè puguin gaudir tant els ampostins com les ampostines, com la gent de fora, que també hi són benvinguts. Hi ha gent que ve a veure. Pensa que tenim, aquest any tenim 10 comparses, nosaltres ho simplifiquem en comparses tot, comparses molt potents, aquest any hi ha comparses de 150 persones. Què? Hi ha un parell de 100, 2 de 70, hi ha molta... Sí, ha anat pujant i creixendo i estem molt contents, i després gent que ve de carrer. Una festa que comença al matí, al Mercat Municipal, amb la gent del Mercat Municipal hem fet una xocolatada important, des de les 9 del matí fins a la 1 de la tarda s'aniran donant xocolatades, també hi haurà un pintacares a partir de les 11, molt enfocat amb els petits de la casa, i després a partir de les 12 farem el pregó de la reina i el rei Carnestoltes, perquè tenim rei i reina. Què diran aquest rei i aquesta reina? Bueno, jo no puc dir el que diran perquè no ho sé, però si t'hi puc avançar... Saps que potser rebeu? Perdó? Potser rebeu, els de la Junta. Sempre. És la gràcia, no? Però aquest any té un interès xulo, t'explico. Vam fer una reunió amb les comparses i sempre teníem un rei i una reina Carnestoltes que feien el que volien i tal. Però va haver una comparsa que ens va dir: per què no feu que el rei i la reina siguin un representant d'alguna comparsa que surt? I vam trobar-ho dient, li vam donar 2 voltes i vam fer així, vam dir, sí, cada any el representant d'una comparsa, o la representant, tots 2, seran els reis Carnestoltes. O sigui, rei i reina són representants d'una comparsa. De les 10 que surten, no? De les 10 que surten. I Sura Passa, que és un centre de persones que tenim a la ciutat en disfuncions cognitives i en trastorns, i vam dir, per què no són els primers en ser els reis i reines? I sí, ens ho han acceptat. Tenim un rei i una reina que representen a Passa, que és superxulo, i demà dissabte a les 12 del migdia
faran el seu pregó dins del mercat municipal, amb microfonia, perquè s'escolti tot, i a rebre els polítics, que és el que hem de fer, rebre per a canviar i millorar, que això és molt important. Xocolatada, pintacares, i després a la tarda ja fem la concentració a partir de les 6:15 de la tarda, 6:15 de la tarda al carrer del Passeig Canal, per a sortir ja en direcció de tota l'avinguda de la Ràpita, fins a l'Olivera, que es diu, que és el carrer Sebastià Joan Arbó, i baixar fins a les Carpes, on allí aniran arribant totes les comparses, i començarem amb una sessió de disc-jockey que tenim. Disco mòbil, potser? Disco mòbil, sí. Carai. No farem molt tard, perquè també les comparses estan molt cansades, però sobre les 2 del matí. Què t'està vibrant el mòbil? M'està vibrant el mòbil, me l'estic amagant aquí detrás. L'agafa'l, si vol. No, perquè segurament deu ser l'alcalde que em vol manar feina i no en vull més, ja. Hòstia, amb tu és difícil dir de secrets, eh? No passa res, ja estic pendent de tot. Que vibrava el mòbil. Doncs Amposta és una ciutat curiosa en el tema del carnaval, perquè, i ho dic així, me vaig carregar els premis. No hi ha premis, no hi ha primer, ni segon, ni tercer premi. Què dius? Sí. Doncs per mi això no és una bona notícia. Jo crec que sí, perquè el que tenia era, el mateix dia del carnaval tenia molts de problemes, perquè tothom s'enfadava. Qui no guanyava s'enfadava. Donaven la volta i se n'anaven. I em quedava allí el ball amb una o dos comparses. I un dia a una reunió vaig dir, escolteu una cosa, per què no repercutim els diners que donàvem de premis en subvencions per a vosaltres? Nosaltres donem 350 euros a cada comparsa que surt. 350 als guanyadors? No, tots. Tots. Una comparsa que surti, hi ha unes bases, mínim 15 persones, amb un vehicle motoritzat i amb so, amb una petita coreografia, 350 euros. Ja ho donem. Té un al·licient, no? Hi ha altres ciutats que donen menys, hi ha altres ciutats que donen menys i donen premis. I a més fem sempre, donem un pernil a cada comparsa, i aquest any ho han canviat amb una botifarrada popular. Cada persona que vindrà tindrà una botifarra, tindrà una llisqueta de pa, tampoc soparem en això, però sí que hi haurà un food truck preparat allí i una barra per a poder fer nit fins a les 2 del matí o 2 i mitja amb un disc-jockey. Vale, això el mateix dissabte, Això el dissabte a la nit. Va tan ràpid i se sap tan bé que me perdo. Vale, això el mateix dissabte. Dissabte 6 de la tarda, sortirem 6:15, 6 i mitja, des de davant de l'Hotel Montsià, tota l'avinguda, amb les comparses, amb la seva animació, amb les seves coreografies, fins a la carpa. I a la carpa farem el que és la nit de carnestoltes, on la gent estirant allí ballant, passant-s'ho bé, sopant. Tenim un munt de taules preparades, calefacció, perquè de dia fa calor ara, però apreta de cara a la nit. I el diumenge, que crec que és el més xulo que hi ha, que no se m'enfada ningú, però és l'infantil, que sempre fem una xocolatada popular i fem una espècie d'animació per als més petits. Un espectacle. Però aquest any ho hem ampliat, ja fa 2 o 3 anys que la regidora de Cultura, Inés Martí, m'ho diu, hem de fer una rua, hem de fer una rua, hem de fer una rua. I aquest any ens atrevim a fer-la. Ens concentrem al Parc de Balletes, per la gent que ens estigui veient, és al costat mateix de l'Escola Miquel Granell. Ens concentrarem a les 4 de la tarda i a les 4:15 sortirem amb una xaranga i una batucada, baixarem fins la carpa amb tota la canyalla i allí tindrem una activitat infantil i una xocolatada popular. Superxulo i superpotent. Fantàstic. Vale, aquí s'acabarien les activitats del Carnestoltes. El cap de setmana, Déu-n'hi-do. Sí. Es ve el dimarts, que ve l'enterrament de la sardina. Això. Ens saltem dilluns res. L'enterrament de la sardina, que normalment és un dimecres, però feu el dimarts, no? Sí, però es fa malament. Com que se fa malament? T'explico, sí. Si agafes la tradició de la Carnaval, lligat amb la festa religiosa que això aporta, ha de ser en dimarts, sempre, perquè és el dimarts de cendre. Però no és dimecres de cendre? És dimecres de cendre, però es fa sempre el dimarts. Val. O sigui, perquè el dimecres començaria la Quaresma, no? Correcte. En dimecres se feia sempre i es fa a tots els llocs. I Amposta des de fa 6 anys. Veu dir, calla, que això ho fèiem malament. Jo vaig ser sincer, com soc sempre, jo me vaig fer el xulo i vaig anar a parlar amb mossèn. I li vaig dir, mossèn, com ho hem de fer això? Diu, home, Ramon, ho hauries de fer en dimarts. Però escolta'm una cosa. No en dimecres. De debò que Amposta deu ser l'únic poble de Catalunya que ho fa en dimarts en lloc de dimecres per una decisió del regidor de festes, Ramon Bel, que van a parlar amb el senyor mossèn d'Amposta. Que es diu mossèn Ramon. I mossèn Ramon li va dir, ho hauries de posar dimarts. I van ficar un dimarts. El primer any vaig ser bastant impopular i la gent me va maltractar molt verbalment. Vam dir, home, això no es fa. I ara ja és una tradició fer un dimarts i va bé. Bueno, te dic una cosa, a la galera, que és d'on és Maialla, a los reixos no els fan el dia 5 per la nit, sinó que els fan el dia 6 per la nit. Bueno, en Amposta fem 5 i 6. Però bueno, arriben una mica tard. Sí. O sigui, arriben un dia després. Deuen arribar d'Amposta al pujar, tenen més feina i es queden el dia 6. Exacte, sí que també va. Doncs aquí ho fem el dimarts, dia 6, fem una recreació d'un enterrament, està molt xulo, amb els tells gasbaus. A més, aquest any anem canviant de llocs, aquest any ho fem a l'antiga Escola de les Monges. Sí. Doncs allí hi ha una petita capella, era el que era la capella, que ningú se fiqui els pèls de punta, el que era la capella, allí fem una recreació d'un enterrament,
I a partir de les 11 de la nit crec que sortirem a un comitiva amb l'ataúd per anar a cremar-lo davant del riu, i allí el riu ja el cremem i ja s'ha acabat fins l'any que ve. Tot això acompanyat de pastissets i I de vi. xaranga, I xaranga, també. xarangues no fallen. I vi ranci, pastissets. L'enterrament de la sardina és molt xulo. Jo convido la gent a veure-ho. A Amposta ho fem a l'antic col·legi de les monges. Però no amb una sardina, se veu la No, sardina? és una caixa, és una caixa. És una caixa. Bueno, no, que hi ha molts llocs que és així normalment. És una caixa que fa molts anys que guardem. Normalment real, és una caixa que ens van entregar. I és molt xulo perquè ho fem dintre del convent de les antigues monges, el que era l'escola. Que xulo! Sí, i és l'últim any que ho fem perquè... No, per què? Sí, perquè a l'escola on ho fem, a l'escola de les monges, hem rebut una subvenció de l'Estat de quasi 3 milions d'euros i el reformem tot i fem l'escola d'art i disseny allí. I llavors no podrem l'any vinent fer-ho, de la qual és encara més bucòlic i romàntic. Aquest any vindré a veure-ho. Ai, quina pena que no podré ser-hi. Bueno, doncs enviaré fotos si vols. Això, enviem fotos. Va, que ho veigues. Però envia'm la foto de disfressat de dona, també. No, no te l'enviaré, no. No te l'enviaré, mira com me truquen, veus? Mare! I això que es dedicava als mitjans de comunicació i ve amb el mòbil sense silenciar a un plató de televisió. Va, escolta'm, doncs ho deixem aquí, s'acaba el Carnaval i llavors comença aquesta època d'austeritat i de recolliment fins a Setmana Santa. Poca. Setmana Santa, processons i el que toqui. Vale, doncs escolta'm, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, de veritat. Un plaer. Pronto vindré a parlar del Riu Sona, Festival Riu Sona. Vindràs aquí a districte? Si vols, sí, a parlar de... Home, sí, jo encantada. Sí, he de parlar-ho. Festival Riu Sona. Vale, quan? Fem una superedició. Quan serà això? No sé si ho puc avançar-ho. Home, sí, va, vinga, una exclusiva, una exclusiva. 10 de juliol. 10 de juliol. Perdona, no. 10 de juny. 10 de juny. Un mes abans, el 10 de juny. Bueno, però que espero que vinguis una mica abans, que d'aquí al 10 de juny encara queda... Sí, estem treballant moltes coses molt xules i potents. Vale, perfecte. Vinga, va. Va, Ramon, que vagi molt bé. Va, continuo amb el programa, vale? Amb el teu permís. Endavant, que t'estan esperant els de la Diputació. Exactament. Va, dona pas tu mateix, els de la Diputació. Anem a veure un vídeo de la Diputació de Tarragona. Seguim amb una peça de la Diputació de Tarragona sobre la producció cultural al sud del país. Coneixerem en Joan Rioner, fundador de l'editorial Piscina i finalista del Premi Llibreter 2022. Un exemple d'aposta cultural de moltíssima qualitat que no s'enyaeix a cànons només comercials. La revolució digital ha canviat la manera de consumir cultura i planteja noves oportunitats als creadors de continguts. Fent una aposta per la qualitat i amb el suport de l'administració, la música feta a casa, el teatre de proximitat o els petits projectes editorials treuen el cap entre les grans produccions i enriqueixen l'oferta cultural. Joan Rioner és un narrador polifacètic. És historiador de l'art, guionista, titellaire, actor i director de teatre. I a més, responsable de Piscina, un petit oceà, una petita editorial especialitzada en públic infantil i juvenil. Un dels seus últims llançaments, Naïm, compta amb el suport de la Diputació de Tarragona i ha estat nominat al Premi Llibreter 2022. Joan, què tal? Com va això? Benvingut a la meva oficina. Moltes gràcies. Espero que t'agradi. Per què aquí? Perquè aquí és on sorgeixen les idees. Vora al mar. El nostre projecte està basat en idees, en creació, jugar amb les paraules, jugar amb els conceptes, jugar amb les imatges, i no hi ha oficina millor al món que aquesta. Piscina Petit Oceà és un projecte petit, però amb les idees molt clares. Fent d'actor, el Joan ha comprovat com és d'exigent el públic infantil. També valora la llibertat de capitanejar el seu propi projecte editorial sense cenyir-se a cànons només comercials. Crec que un projecte petit com el nostre, aquest ha de ser el camí. Ha d'arriscar, ha de provar, en definitiva, ha de jugar amb les històries.
El Joan veu un suport útil en les ajudes de la Diputació. Garanteixen la llibertat editorial dels projectes i fan viables les condicions laborals dels creadors de cultura. Dignifica la feina dels professionals que hi ha al darrere i permet pagar el sou que els professionals se't demanen. Com totes les produccions de Piscina, Petit Oceà, la novel·la Naïm s'ha fet íntegrament a prop de casa. Les il·lustracions són de la riudomenca Alba Domingo, formada a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona. Això és una reivindicació que teníem claríssim des del primer dia, que és el de treballar amb empreses professionals i gent del territori, senzillament per dos motius. Un, perquè són boníssims, i dos, perquè els podem anar a visitar a peu. La Diputació suma. Doncs fins aquí el Districte 21 d'avui. Ja sabeu que ara ve el cap de setmana. Nosaltres us fem les propostes i ara us toca a vosaltres gaudir-les. Que vagi molt bé. Fins la setmana que ve.